penses de Roblox? És un joc educatiu i que té diversos jocs lliures. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? Lo que m'agrada és que hi ha diversos jocs i pues, per dir, pues, pots jugar més d'un. Creus que Roblox és per a fer amics o per a divertir-se? Per a les dues coses. Saps què són els Robux? Sí, són les monedes del Roblox. Utilitzes Roblox? L'utilitzava. Quin joc t'agrada de Roblox? 3008 i 2. Com te dius? Ferran. Quants anys tens? 11. Saps què és Roblox? Sí. Què penses de Roblox? Pues que és un joc. Que dins del Roblox hi ha molts de jocs diferents per jugar. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? El que m'agrada de Roblox és que te donen moltes coses gratis i el que no m'agrada és que no vaig molt bé alguns jocs. Creus que Roblox és per a fer amics o per a divertir-se? Roblox és per a per divertir-se i per fer una mica més d'amics. Saps què són els Robux? Sí, els Robux són que te poses dins el Roblox per comprar-te els skins més xules, més... Utilitzes Roblox? Sí. Quins jocs t'agraden de Roblox? Los de matar, los de temor y ya está. Com te dius? Kevin. Quants anys tens? 12. Saps què és Roblox? Pues és una plataforma digital on te pots connectar amb amics. Pots ser menor d'edat o major d'edat i pots jugar a jocs de terror i coses. Qui penses de Roblox? Que és bastant molt, per la veritat. Pots fer coses, sí. No sé. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? M'agrada que sigui per totes les edats i no m'agrada, doncs no sé, que hi haguen jocs. Em saps de què són els Roblox? És un tipus de monedes per comprar-te coses als Roblox. Sí. Creus que Roblox és per a fer amics o per a divertir-te? Per a fer amics i per a divertir-te, les dues coses. Utilitzes Roblox? A vegades. Quins jocs t'agraden de Roblox? Brocaven i jocs de construir, de lluita com Fortnite, però en Roblox. Com te dius? Laia. Quants anys tens? 10. Saps què és Roblox? No sé què és un joc. T'agrada el Roblox o no t'agrada el Roblox? No sé, mai he jugat però crec que m'agradarà. Saps per què van crear la plataforma online? No. El Roblox lo van crear perquè els nens de l'època volien jugar junts moltes persones. I el que van fer és que van crear una plataforma online de cubos com Lego. Creus que Roblox és una plataforma per fer amics i divertir-se? Sí. Saps què són els Robux? No. Els Robux són la moneda virtual del joc que se pot comprar en diners o en sorteig. El creador es diu David Bazuski. Com te dius? Me dic Miquel. Quants anys tens? Tinc 11. Saps què és Roblox? Sí. Què penses de Roblox? Pues que és un joc divertit segons l'edat que tingues. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? M'agrada de Roblox els jocs i no m'agraden alguns jocs. Saps per què van crear la plataforma online? Per jugar. Creus que Roblox és per fer amics o per divertir-te?
para leer dos cosas. ¿Sabes qué son los Robux? Sí. ¿Utilizas Roblox? A veces. Com te dius? Hola, jo sóc Miquel. Quants anys tens? Tinc 12 anys i faig 6è. Saps què és Roblox? Roblox és una plataforma online que permet jugar a totes les edats i pots tenir amics i connectar-te a una gran quantitat de jocs. Què penses de Roblox? Jo penso que el Roblox és un joc bastant divertit. Tot i així, pues, enganxa bastant, perquè jo he jugat i pues, sí, enganxa bastant, però és un joc bastant divertit on pots jugar amb els amics. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? Pues lo que a mi m'agrada molt lo del Roblox és en general, m'agrada tot, per exemple, lo que pots jugar amb molts amics i los jocs que pots fer dins el Roblox. Saps per què se va crear la plataforma online? La plataforma online no sé per què es va crear, sé quan se va crear, però no per què. Creus que Roblox és per fer amics o per divertir-te? Jo crec que el Roblox és per a fer les dues coses, tot i així seria millor que jo juguessis amb amics que conegues, no fer-los, perquè podria passar algo perillós, però és molt important divertir-se. Saps què són els Robux? Los Robux jo diria que és la moneda de la plataforma. Utilitzes Roblox? Abans sí, abans utilitzava Roblox, jugava bastant, però ara me l'he deixat. Quins jocs t'agraden de Roblox? No, a mi els jocs de Roblox només m'agraden els de terror. Com te dius? Em dic Ryan. Quants anys tens? 9. Saps què és Roblox? Sí. Què penses de Roblox? Penso que és un joc molt gran i entretingut. Què t'agrada de Roblox i què no t'agrada de Roblox? M'agraden els jocs de terror i els parkours. Saps per què se va quedar la plataforma online? Per a que la gent es divertisca millor. Creus que Roblox és per a fer amics i per a... I per a divertir-te? Crec que les dues són iguals. Saps què són els Robux? Sí, són diners per al joc que tens que comprar-los en diners de veritat. Utilitzes Robux? Sí. Quins jocs t'agraden de Robux? M'agraden els jocs de terror i ja està.